Jo, quan estava cursant quart de carrera, estava buscant pràctiques i sobre la taula tenia dues opcions. Una era treballar amb un professor de la universitat, a Novatec Advisors, i l'altra era treballar amb una multinacional, que és Fomento de Construcciones y Contratas. Una era el camí de l'emprenedoria, ja que era entrar dins de moltes empreses, veure com treballaven, metodologia i més repte. L'altra era un lloc de feina més segur dins una multinacional. Vaig decidir-me per Novatec, per treballar amb aquest professor de la universitat i estic molt orgullós de la decisió que vaig prendre perquè a més tenia molt clar que volia emprendre, que eren projectes de consultoria molt diversos. Primer, des d'un nivell més estratègic, he col·laborat amb plans estratègics d'empreses catalanes. També he col·laborat baixant més a les operacions, amb projectes d'estudis de mètodes i temps. També he col·laborat en projectes, per exemple, de transformació digital de pimes industrials, que consistia en implementar tecnologies, recomanar tecnologies d'indústria 4.0 en un inici i després col·laborar en la implementació d'aquestes tecnologies. Després també hem fet consultoria a nivell de màrqueting i específicament a nivell de màrqueting digital. I tant, jo crec que et prepara, que et dona molts recursos, que et dona molta seguretat també. I, per exemple, en el meu cas, a nivell teòric, a nivell de Novatec, sí que aplicava directament coneixements que havia assolit a l'EUS i la veritat és que era molt més fàcil, però per una altra banda hi havia la part del màrqueting, que no és el que hi havia estudiat, el màrqueting digital. Tot i així em va donar molts recursos perquè quan necessitava qualsevol cosa sabia com buscar-la, sabia com estructurar la informació, sabia quin era el resultat que s'esperava sobre el problema que estava intentant resoldre. Llavors jo crec que tot i no haver estudiat, sí que vaig fer alguna assignatura de màrqueting industrial, però no és el mateix que el màrqueting digital. Llavors jo crec que aquest nivell sí que em va donar tots els recursos i tota la capacitat d'aprenentatge necessària per poder oferir feina de qualitat en aquest àmbit també. Referents Àrea comença justament quan vaig acabar la universitat i de la mà de dos socis més. I el que volíem fer era dedicar-nos a ajudar a restaurants a nivell de màrqueting digital, portar-los les xarxes, gravar-los vídeos, fer fotos de plats. Què va passar? Que just quan ens hi vam posar va arribar la pandèmia i ens vam haver de reinventar. Aquesta va ser la primera vegada que ens vam haver de reinventar i vam veure què pot funcionar ara. Tot està parat, però què funciona? I vam veure que hi havia una oportunitat molt gran amb els cursos online i nosaltres els dèiem infoproductes. Començar a buscar influencers, gent amb molta audiència, amb molts coneixements sobre un tema en concret per oferir aquests cursos. El que més m'agrada de la meva feina és que no hi ha cap dia que sigui igual a l'anterior. És a dir, tu cada dia tens repte, cada dia tens projectes nous, cada dia et trobes amb dificultats noves, cada dia, ja no només a nivell de projectes, també a nivell d'equip, a nivell de gestió, a nivell de... poden venir problemes, els problemes són molt fàcils, quan t'hi poses, quan t'arriba la feina, surten de tot arreu. El que és important és saber-te sobreposar a ells i també és una de les coses que més m'agrada, que és que no t'avorreixes mai i que mai he tingut la sensació d'estar en un lloc estàtic i avorrit, sinó que és una cosa que està en constant evolució. Les dificultats més grans que m'he trobat han estat com adaptar-me a cada moment. Quan vaig sortir de la universitat, la inversió que es pot tenir us la podeu imaginar. No són grans inversions, per tant, és molt difícil crear avantatges competitives. Quan no tens avantatges competitives, doncs el que has de ser és molt àgil. És anar testejant idees i si aquestes surten, tirar-les endavant i escalar-les, si no, doncs salvar tot el que puguis. A mi sempre m'havia agradat molt l'assignatura de Tecnologia i Física, m'encantava. Llavors, a més, jo crec que els meus referents, que un va ser un professor que vaig tenir a l'ESO i l'altre és el meu tiet, els dos eren enginyers, i parlava molt amb ells, em comentaven, sempre volia anar una mica més enllà del que fèiem a classe i jo crec que això va despertar la meva curiositat. Després venia d'un batxillerat tecnològic i aquí també em vaig adonar que m'agradava molt la tecnologia, però també m'agradaven els negocis. Però al final la que vaig trobar que era exactament el que estava buscant era l'enginyeria d'organització industrial, que hi ha una part molt important de gestió i una part molt important de tecnologia i de ciència i enginyeria. I recordo la lluita amb els meus pares perquè volien venir aquí a Barcelona tant sí com no. Volia venir aquí a Barcelona tant sí com no. I al final ho vaig aconseguir i he acabat estudiant a l'EUS i no me n'arrepenteixo, al revés, n'estic molt orgullós i sempre que passo per davant doncs em desperta bons records. Sens dubte un punt fort de l'EUS és aquest tracte personalitzat que té cap als alumnes. Sense anar més enllà, jo compaginava els estudis
amb l'esport i quan tenia campionats, doncs, òbviament no podia estudiar. Si mai havia tingut algun problema amb algun tema en concret que no hi havia manera, doncs recordo anar amb els problemes al despatx del professor. I un altre, que crec que això no es fa enlloc més i per mi et dona molt de... ajuda molt a que aprenguis, al final, què és feedback sobre l'examen. T'ensenyaven les notes de l'examen al despatx i tu veies punt per punt què era el que havies fallat. Per mi l'EUS va ser molt esforç, això és una carrera que no és fàcil, qualsevol enginyeria no és fàcil, però després, mira, fa uns dies vaig anar al bar Artós al davant, que és on anàvem sempre amb els meus amics, amb els meus companys, i em van conèixer, i cada dia anàvem allà a fer un cafè, i el que m'emporto de l'EUS és bons professors, bons records, bons amics, i els mals moments, els moments més durs, això tendeixes a oblidar-ho.